La història de l'art i l'arqueologia són eines per interpretar el món de les imatges que ens envolten. El grau d'Història de l'Art i Arqueologia ofereix una formació versàtil, completa i adaptada al mercat laboral. Estudiar Història de l'Art i Arqueologia no vol dir que ens formem envoltades de recursos desactualitzats o obsolets. De fet, el que més m'atrau i el que més m'interessa és poder arribar a saber utilitzar eines digitals com base de dades o aplicacions de reconstrucció virtual. Treballava al Museu d'Història de Cambrils, d'aquesta part tan emotiva, que recorda que tot allò que s'ha estudiat i hem teoritzat en uns anys de carrera, actualment hem pogut posar-ho en la pràctica, no només amb la divulgació, sinó amb l'educació dels elements patrimonials, elements arquitectònics i també béns i objectes, i tot això ens fa, o a nivell personal segurament, el que fa és emocionar-me davant de descobertes que ens ajuden a entendre, no només en l'àmbit local, sinó ja de forma més global, la història dels nostres avantpassats.